I ara toca una miqueta de literatura. Enric Navarro ens descobreix la enciclopèdia del regadiu històric valencià. Descobrim-la. A la seu de la Sèquia Real del Xúquer ens espera avui Tomàs Peris, autor de l'Enciclopèdia del Regadiu Històric Valencià. Tomàs, com sorgeix la idea d'este llibre, de recopilar tot el coneixement sobre el regadiu històric valencià? Bé, jo sempre m'he interessat per lo que és la història agrària. Vinc d'una família de llauraors, el meu batxillerat, el títol que tinc és Modalitat Agrícola Ramadera, especialitat Plagues del Camp, la tesis doctoral d'Història Agrària, i d'ahir vaig passar a fer estudis monogràfics sobre la Sèquia Real del Xúquer, sobre la Sèquia d'Escalona i sobre, encara que més reduït, la Sèquia de Montcada. Però, clar, ve que és important fer una síntesi que replegui la informació sobre el conjunt del territori, des de la plana de Castelló fins a l'Horta d'Oriola, i no només les grans hortes litorals, sinó també menuts regadius de l'interior que tenen més importància de la que correspon a la seva superfície. De fet, en el segle XVIII i el XIX, estudiosos francesos i enginyers britànics venien així a estudiar aquests sistemes, no? Però quin aprenentatge més enllà d'aquests estudis traïa aquesta gent? Com es pot treure avui en dia? Per exemple, els enginyers britànics a la colònia de la Índia havien fet grans canals de regadiu i una vegada fets, això no originava uns territoris regats, productius, perquè faltava el sentit comunitari per a organitzar la distribució de l'aigua i originar una agricultura que fora bastant més intensiva del que era sense les aigües. El regadiu té una doble cara. Per una banda, és un estímul de conflictes. L'aigua sí és irregular. Els rius pateixen estiatge, llavors n'hi ha que ajustar la distribució de l'aigua de manera que quan abunda no se malbarati, s'aprofita tota o la major part de l'aigua. Se fugia de voler especular en l'aigua, perquè era massa important. De totes les entrades de l'enciclopèdia, es queda en alguna paraula en particular? Sí, de totes n'hi ha una que m'agrada molt, que és Aigua de Gràcia, i l'Aigua de Gràcia el que diu és n'hi ha uns privilegis, n'hi ha unes normatives, n'hi ha uns drets, però més enllà dels drets hi ha unes necessitats. I més enllà de lo que diu la llei, la norma, està l'equitat, aquesta idea de justícia distributiva comunitària. Perfecte. Anem a comprovar avui com deviu continuar aquest patrimoni dels valencians i valencianes.